Normalment, a totes les localitats existeixen localitzacions a les que qualsevol veí pot acudir per a desfer-se de les deixalles que genera qualsevol de les seues activitats. Quan es produeixen obres en les vivendes, aquesta quantitat de residus es veu incrementada i encara avui moltes persones decidixen abocar-los en llocs no habilitats i encara pitjor, en paratges naturals. Això és el que la policia local de Castella ha detectat al terme municipal, abocadors clandestins que empitjoren el paisatge i també la salubritat. De forma immediata, el cos de seguretat Castellut s'ha posat en marxa per a detectar els que aboquen residus fora dels llocs habilitats a tal efecte. L'objectiu no és altre que erradicar esta pràctica lesiva per al medi ambient que envolta la localitat i perjudica la seva imatge en paratges com els valls que envolten la capital de la subcomarca de la Folla de Castellà. Amb l'objectiu de dissuadir els que aboquen els residus fora de les instal·lacions habilitades a tal efecte en la població, la policia local ha posat en marxa una campanya de sancions. Tot aquell que elimini els seus residus en llocs no habilitats a tal efecte podrà ser sancionat amb multes que van des del 3.000 als 30.000 euros. Així i tot, des de l'Ajuntament tracta de conscienciar a la població de la necessitat d'evitar aquestes pràctiques abans que tindré que sancionar els qui les practiquen. Els abocadors clandestins poden tindre nefastes conseqüències per a l'entorn natural, ja sigui visual o ambientalment, en funció del tipus de residus que s'aboquen, és a dir, si els residus són contaminants poden afectar el subministrament d'aigua que existeix en el subsol de la zona, a més de a la fauna i la flora que l'envolta, per exemple.